Hola, ara prepararem una recepta de capó armat. Farem servir capó, sucre, julivert, pinyons, ametlles, ous, que després separarem la yema del rovell i cansalada fumada. Doncs ara, de moment, començarem cobrint el pollastre amb les tires de bacon, així. Així. I aleshores, com veieu aquí, en les altres tires que hi hem posat, les fixarem amb escuradents, així, com si li féssim acupuntura. Molt senzill. Ja hem armat el pollastre, allò l'hem posat tot en escuradents, aquí, allò de... gràcies. I ara, doncs, el posarem en una safata per anar al forn amb una miqueta d'oli. I el deixarem al forn... a veure... el deixarem al forn, doncs, la meitat de la cocció. Si és un pollastre d'un quilo i mig, doncs ha d'estar una hora i mitja, doncs, cuinant-se. Per tant, d'aquí 3/4 d'hora hi farem una altra cosa. Però ara el deixarem 3/4 d'hora en el forn. L'hem posat a 200 graus. Ara haurem de batre els rovells dels ous, afegir-hi 4 cullerades de sucre i el julivert. Està espessint. Sí. Així. Quedarà bo, això, eh? Queda un color una mica estrany, però no passa res. Com que les ametlles són una miqueta grans, el que farem és picar-les una miqueta. Així que les posarem a la picadora. Així. I res, 1, 2, 3. I les farem servir després. Si se us torna massa el pollastre, aquí se'ns està tornant una miqueta massa, el que farem ara, perquè no se'ns torni més, és cobrir-lo amb paper de plata, perquè així doncs pugui concentrar tots els gustos i totes les propietats. Fa xup-xup, i llavors el que farem és, amb la pasta que havíem fet de rovells d'ou i de sucre, untar-lo al pollastre. Ben untat. El que farem és afegir els pinyons i les ametlles, que esperem que es quedin enganxats al voltant del pollastre. Acaba de sonar l'alarma del pollastre. Això vol dir que ja el podem treure del forn. Veiem que té una pinta, si més no, suculenta. I ara procedirem a emplatar. Bé, i aquí tenim ja el capó armat, que li hem tret els escuradents, i ja estaria llest per menjar. Guardar pel dia que me convidis a berenar.